Soc infermera i porto molts anys dedicats a la vacunologia. D'aquest àmbit, penso que la contribució de la infermeria recau en la prevenció i la protecció que ofereixen les vacunes, tant en els nens com en els adults i les persones grans. Evitar la malaltia també és una gran manera de cuidar.